Avui anem a parlar sobre les prediccions científiques i per què les hem de prendre amb cautela. Les prediccions sobre el futur en temes complexos com l'energia o el canvi climàtic són relatives. Què significa això? Doncs que no són ni absolutes ni definitives. Els estudis científics fan servir diferents hipòtesis i escenaris per projectar possibles futurs. Sense entendre en detall quines hipòtesis s'han utilitzat, no podem interpretar correctament aquestes prediccions. Per exemple, quan vegis una notícia que diu que la temperatura del planeta augmentarà 2 graus per al 2100, recorda que aquesta és només una de les possibles prediccions. En estudis sobre canvi climàtic, les prediccions es fan a partir d'una varietat d'hipòtesis i escenaris que consideren factors físics, químics, geològics i socials. Per exemple, els científics fan servir més de 3.000 escenaris diferents per projectar les conseqüències del canvi climàtic sobre el planeta. Per interpretar correctament aquestes prediccions en els mitjans, és crucial contrastar les dades de diverses fonts. Busca informes d'institucions científiques i evita fonts amb interessos particulars que puguin esgarracar la informació. La pròxima vegada que escoltis una predicció alarmant, investiga, compara fonts i busca informació objectiva. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més informació sobre transició energètica.